Soc Carme Melo Escrihuela, soc professora en el Departament de Geografia de la Universitat de València. Dono classe en els graus de Geografia i Medi Ambient, en diversos graus de la Facultat de Ciències Polítiques i també he donat classe durant uns anys en el grau de Ciències Ambientals d'aquesta universitat. A banda d'això, des de fa un any, soc la directora del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, que és un centre que té la nostra universitat allí en la ciutat de Gandia. Jo vaig estudiar Dret, tot i que treballo ara en el Departament de Geografia de la universitat. Jo vaig estudiar Dret i en aquell moment en què jo vaig començar els estudis no hi havia ciències polítiques i quan jo començo a fer Dret començo a interessar-me per les qüestions relacionades amb la política d'una banda i a fer-me una persona activa i compromesa també des del punt de vista de l'activisme, des del punt de vista de la militància. I a banda d'això, jo quan molt jove ja començava a tindre molta inquietud i molt d'interès per viatjar i me'n vaig d'Erasmus a Finlàndia, a Lapònia finlandesa. I allí descobrisc per primera vegada moltes coses. Entre elles descobrisc el que suposa estar envolta d'una natura que tens la sensació que hi ha alguna cosa més gran que tu. I aquests paisatges, la neu, les aurores boreals, i descobrís també molt, descobrís que allí també el silenci, començo a apreciar molt el silenci. Allí jo pegava moltes passejades en la naturalesa i allò em va fer despertar-se en mi una consciència ambiental que fins a aquest moment no tenia, i aquesta consciència ambiental és la que a partir d'aquell moment ha marcat la resta de coses que jo he fet en la vida. I després d'aquesta experiència torno a València, acabe els meus estudis de Dret i decidisc fer un postgrau en temes de drets humans, perquè també era una qüestió que sempre m'ha interessat molt i totes les qüestions relacionades amb els drets humans i, com deia, amb el món de l'activisme també en general. I realment, quan estic fent aquest postgrau en drets humans, ja molt interessada en la qüestió, diguem-ne, en la dimensió més política i més teòrica de tot allò que tenia a veure amb el dret, i ja amb aquesta consciència ambiental i amb aquest interès pel món natural i per les qüestions relacionades amb la relació entre medi ambient i societat, faig aquest postgrau en drets humans i allí tinc una professora que em dona classes d'ètica ecològica i això va ser realment el punt d'inflexió, perquè per primera vegada jo començo a interrogar-me sobre qüestions relacionades amb què és el medi ambient, quin és el lloc que els éssers humans ocupem en el medi ambient. I nosaltres formem part del medi ambient, som naturalesa o no som naturalesa? I quin tipus de relació hem de tindre amb les altres espècies, amb els animals? Som superiors als animals? Quin tipus de societat hem de tindre? Quin tipus d'institucions polítiques hem de tindre per a poder garantir la protecció del medi ambient o com podem donar veu als animals no humans, a altres espècies, als ecosistemes dintre de les institucions democràtiques, dintre dels sistemes polítics. Comencen a plantejar-se totes aquestes qüestions que són les que fan que jo decidisca finalment donar aquest pas i dedicar-me a investigar, i em planteja l'opció de dedicar-me a investigar com a via per a seguir formant-me, però també com a eixida professional, en qüestions relacionades amb aquesta dimensió social i aquesta dimensió humana de la problemàtica ambiental. I decidisc fer un doctorat, anar-me'n a Anglaterra a fer un doctorat en pensament polític ambiental, perquè també a partir d'aquesta experiència que jo vaig tindre en Finlàndia com a estudiant Erasmus em va quedar molt clar que per a mi hi havia dues qüestions fonamentals. Una era aquesta dimensió política, social, ètica de la sostenibilitat i tota aquesta inquietud que comença a despertar-se a partir d'aquesta experiència. I l'altra és que jo volia tindre que comença a donar-me compte de la importància de viatjar, de viure en altres països,
de conèixer altres cultures, de tindre contacte amb altres tipus de persones, no només com a una qüestió per a formar-me acadèmicament, sinó també per a formar-me com a ésser humà. I a partir d'aquell moment, la inquietud per viatjar, per viure en altres països, ha marcat també la meva carrera i tot el que he fet, perquè he volgut combinar el que era dedicar-me a la investigació sobre aquesta dimensió social i política de les qüestions mediambientals, però fer-ho des d'una perspectiva internacional, encadenant experiències en països diferents que m'han fet veure com es viuen les qüestions mediambientals en altres parts del món, quines problemàtiques tenen allí, quina relació té la gent amb el seu entorn, i han sigut experiències molt enriquidores que m'han portat, després d'haver tingut aquesta primera experiència Erasmus en Finlàndia, quan era molt jove, m'han portat a fer el doctorat en el Regne Unit, m'han portat després, a través de diferents experiències professionals, a viure en els Països Baixos, a viure també en Argentina i fins i tot en Corea del Sud, fins que finalment en el 2015 vaig tornar a València. Doncs en l'actualitat estic treballant en diferents projectes. Un projecte que hem acabat recentment i que va començar a partir de l'experiència que jo vaig tenir en Argentina, tot el treball que jo vaig fer allí quan vivia en Argentina, està relacionat amb els conflictes ambientals. Quan parlem de conflictes ambientals, parlem de quines problemàtiques relacionades amb el medi ambient sorgeixen perquè hi ha diferents concepcions sobre el propi medi ambient o diferents concepcions sobre el desenvolupament, diferents formes d'entendre què hem de fer en els recursos naturals, quins usos els hem de donar. I aleshores jo vaig estudiar i vaig seguir un conflicte ambiental relacionat amb l'activitat industrial i els efectes contaminants de les indústries en una zona que està a la frontera entre Argentina i Uruguai. I després, quan torné a València, he continuat investigant la qüestió dels conflictes, però centrant-me ja en l'Horta de València, és a dir, en l'espai de l'Horta que tenim, també hi ha diferents usos agrícoles, un espai que s'ha urbanitzat, hi ha diferents tipus de reivindicacions sobre què hauríem de fer en l'Horta, i aleshores aquesta és una part, els projectes sobre els conflictes i sobre com hem d'entendre aquests espais. Doncs jo crec que el primer missatge que llançaria és que realment es guien per la seva passió, per les seues inquietuds, que es pregunten què són, què els agrada fer, què és el que volen fer, i que intenten anar a aconseguir-ho sense pensar si serà més útil o menys útil, perquè al final la societat està en un canvi constant i aquells treballs que ens semblen avui molt útils i completament essencials, després no ho són. I això també s'està veient molt ara en aquests temps de pandèmia, que s'està visibilitzant quins són els treballs realment essencials. I l'altra qüestió que recomanaria és que no tinguem por i que no es preocupen. Més que una recomanació, això és com una advertència, un consell, que no tinguem por i que no es preocupen si realment no saben què volen fer i que no tinguem por a equivocar-se ni a canviar. Perquè, per exemple, jo, per la meva experiència, jo tinc una trajectòria molt multidisciplinar. Jo faig dret, començo a especialitzar-me en drets humans, d'ahir passo a interessar-me per qüestions relacionades amb el medi ambient, faig el doctorat en ciència política i després d'haver fet investigació més teòrica, començo a fer investigació més aplicada i a treballar en qüestions que tenen una dimensió més geogràfica. Per tant, tot el que una persona estudia al llarg de la vida, tot i que en un moment donat et dones compte de que no era la teva vocació, de que no t'agradava, de que no serveix per a res, doncs tot serveix, perquè una titulació va obrir-te portes a un postgrau, va obrir-te portes a poder optar a un determinat lloc de treball. I segur que de totes les experiències aprens, coneixes a persones interessants que et desperten inquietuds. Per tant, no tingueu por si no sabeu encara què voleu estudiar, perquè la vida anirà portant-vos.